Benvolguts, benvolgudes. Moltes gràcies per ser avui aquí. És un acte que a tots i totes ens fa especial il·lusió pel fet que l'estem celebrant en presencialitat. Segurament fa uns mesos no ho veiem clar, però la possibilitat de fer-ho com l'estem fent ens fa una mica més feliços a tots i totes. Algú ha dit, hi ha pocs estudiants, a la Pompeu Fabra, un costum que té és, quan encara que faci les lliçons inaugurals, tot, sempre les classes no es suspenen i, per tant, els estudiants els tenim a classe, però, ja ho ha dit la consellera, ja la farem arribar, i també la presidenta del Consell Social, farem arribar per tots els mitjans possibles la lliçó magistral de la professora Luz Reyo, però també les altres intervencions. De tota manera, tot i que ho estem fent en presencial, sabem que no hem de baixar la guàrdia. La Covid ens ha ensenyat algunes coses, i entre elles que no hi ha escenaris amb probabilitat zero ni escenaris amb probabilitat del 100%. I per tant hem d'estar preparats amb escenaris alternatius que poden passar. Ojalà que no sigui el cas. Una peça clau del país que volem és el sistema universitari. Fa unes setmanes recordo analitzant l'informe Times Higher Education que analitzava quines característiques comunes tenen les millors universitats del món. I bàsicament tenen quatre característiques. Veureu que han sortit en els parlaments anteriors i per tant van en la mateixa línia. Quatre característiques. La primera, la vocació internacional. La Pompeu Fabra és una universitat que aquest tema el té molt clar des del principi, com la resta d'universitats catalanes. En segon lloc, l'aposta per la recerca i el fet de tractar-se d'una universitat intensiva en recerca. En tercer lloc, l'aposta per l'excel·lència en les altres activitats de la universitat, la docència i, per tant, la innovació docent i també la transferència de coneixement. I finalment, la quarta característica és que es tracta d'universitats ben finançades. Per cert, ara veig que m'he oblidat les salutacions. Tinc una petita excusa, i és que avui m'han fet aquestes proves que em miren els oftalmòlegs i no veig gaire bé de lluny. Ho dic perquè potser faig algun salt amb el discurs, més val tard que mai. Volia saludar, lògicament, l'honorable consellera de Recerca i Universitats, a la presidenta del Consell Social, la senyora Montserrat Vendrell, el rector Enric Argullol, el rector Jaume Casals, també el rector de la UIC, Alfonso Mendiz, que és avui amb nosaltres, el senyor Pere Torra, secretari general, en Josep Maria Casassú, síndic de Greuges, la senyora Esther Morales, secretària general de Recerca i Universitats, el senyor Josep Ribas, secretari general del CIC, el senyor Xavier Aldeguer, director general de Transferència de Coneixement, i a Monsieur Olivier Ramadur, cònsul general de França a Barcelona. Bonjour. Bé, segur que quan facin el vídeo això ho posaran davant. I us demano disculpes de nou. Bé, aleshores, segueixo on m'havia quedat. El sistema universitari català està ben posicionat en els rànquings internacionals. La Pompeu Fabra ho està, i a la mateixa ciutat de Barcelona i a la resta del país tenim universitats ben posicionades. Per aquest motiu, quan abans he parlat, la clau de les millors universitats és la internacionalització, la recerca intensiva, l'aposta per la docència i la transferència de coneixement i, finalment, el finançament. Per això, confiem molt, i parlo també reflectint el sentiment dels rectors i rectores de les altres universitats catalanes, que ens confiem molt amb la consellera i el seu equip, i confiem molt, no solament tal com ha confirmat avui mateix la consellera, que pel pressupost que s'està treballant en aquests moments millorarà substancialment els pressupostos de les universitats, sinó també no solament pel tema pressupostari, sinó també per les iniciatives que s'estan prenent. S'ha creat, per exemple, una direcció general de transferència de coneixement, s'estan fent unes mesures que creiem que van molt en la línia de com creiem que es té que dirigir i impulsar un bon sistema universitari. En el tema del finançament, per descomptat que convé més finançament, hi ha diverses universitats catalanes, la Pompeu entre elles, que quan mires la posició en el rànquing és una posició molt bona. Per exemple, en el Times Higher Education, la 156,
156, algú diu, oh, per això, escolta, 156 són molts, vol dir que en tens 155 davant. Sí, però n'hi ha quasi 30.000 en aquell rànquing que estan al darrere. Al món hi ha 30.000 universitats. Però un tema interessant, quan mires el 156, agafes les 10 de davant i les 10 de darrere, en general tenen un finançament que és entre 2, 3, a vegades 4 vegades el finançament que rebem quan, per qualsevol ítem que mirem, no? Tant si són estudiants, professorat, PAS, etc. En relació amb el finançament, un tema important, i sabem que el departament ho està treballant, és intentar veure si es pot incrementar la part variable del finançament, és a dir, aquella part que té en compte el rendiment. I per tant, i rendiment vol dir rendiment no solament de recerca, però també rendiment amb transferència de coneixement, rendiment amb innovació docent, rendiment també amb impacte social i per tant amb ocupabilitat dels estudiants, etc. Sabem que el departament amb això hi està treballant i per tant ho compartim plenament. Abans de parlar de 7 punts, que són els que crec que aquest any doncs, li donarem molta prioritat a la UPF, volia simplement recordar que estic convençut no solament de que el món canvia molt ràpid, crec que totes les persones que estem aquí som conscients que el món canvia molt ràpid, però hi afegiria un tema que no sé si tots compartiríem, i és que personalment crec que el món està canviant més ràpid que les nostres universitats. Aleshores, això, el problema que té quan estàs en una determinada activitat i veus que el món va més ràpid que tu, doncs vol dir que tens un problema. Per tant, en relació amb aquest problema que tenim, diria el sistema universitari, però també és un sistema, diguem-ne, el fet que el món vagi més accelerat que nosaltres afecta a moltes de les organitzacions, empreses, el teixit social, empresarial, no és solament un tema del sistema universitari. Bé, aleshores us volia parlar de 7 temes, alguns han sortit ja, que són els que aquest any intentarem doncs, apretar l'accelerador. I simplement dir un tema que abans de l'acte d'avui la consellera n'hem parlat un moment d'un tema que és una particularitat que té la Pompeu Fabra. I és que la Pompeu Fabra té un projecte que va començar fa una mica més de 30 anys amb el rector Gullol i amb l'Andreu Mascolell. Té un projecte que els diferents rectors i equips de govern que hem anat incorporant-nos a la gestió i la direcció de la universitat, el que ens sentim com en una cursa que ens anem passant el testimoni. Per tant, és un projecte, els temes dels que parlaré ara són temes que ja estaven a l'agenda fa una mica més de 30 anys i això pot semblar una obvietat, però precisament aquesta setmana es va publicar l'informe CID de la Fundació CID i fa una anàlisi dels sistemes de governança de les diferents universitats i de la Pompeu Fabra destaca que és una universitat que té un projecte compartit i que els diferents equips de govern els van continuant. Jo quan a la campanya electoral, doncs recordo, feia referència en el rector, en aquest cas Jaume Casals, però també el rector Moreso, la rectora Virós i el rector Enric Arguyol, i deia el programa que presento és un programa continuista, perquè les bases són les mateixes. De cara a aquest any hi ha 7 grans peces en les que volem treballar, que vol dir continuar treballant. La primera és seguir potenciant la recerca. La Pompeu és una universitat intensiva en recerca i ho volem seguir sent perquè és el que el país ens demana. La consellera ho ha dit, el millor pla de contingència és la ciència i la Covid ens ho ha demostrat. Per tant, volem continuar amb la mateixa política científica i mirarem si hi podem posar més recursos. La segona gran tema, la segona gran prioritat és aquest coneixement que generem, tenim l'assignatura pendent de que arribi més a la societat, que impacti més a la societat. I això vol dir impactant a la docència i impactar també a través de la transferència de coneixement. En els darrers mesos s'han signat 4 càtedres noves. Són càtedres amb organitzacions público-privades, amb empreses de l'economia social, amb empreses públiques, amb administracions públiques. Aquest és el camí perquè és un camí que ens ajuda a que aquella ciència que fem arribi més a la societat. Quan una organització pública o de l'economia social o una empresa privada saber fer una càtedra és perquè vol obtindre un retorn d'aquest esforç que fa aquesta organització. Bé, aleshores, el tercer punt en el que em volia referir és aconseguir més recursos.
per descomptat que la Generalitat, tal com ha dit la consellera, doncs, amb l'increment de pressupost això ajudarà molt, però al mateix temps la universitat també hem de veure de quina manera podem aconseguir més recursos interactuant amb la societat a la que ens devem. I a través d'aquesta interacció, quan dèiem és que si fem més transferència de coneixement, això té que produir també un interès per part de la societat que també estarà interessada en que la universitat pugui tenir més recursos. Un quart tema, ho ha comentat la presidenta del Consell Social, és el nou model docent, Advolució. És un model que es va començar a construir fa 4 anys, ara aquest mes de setembre hem posat el peu a l'accelerador, estem fent proves pilot, amb la idea de, durant aquest any acadèmic, anar fent les proves, anar experimentant, i l'any que ve doncs ja generalitzar-lo a la universitat. És un model que creiem que és el que la societat necessita, és un model que es va dissenyar amb la participació de totes les parts interessades, estudiants, alumni, professorat, PAS, etc. I és un model que creiem que no solament és el que necessita la societat, sinó el que els estudiants necessiten i els hi encaixa bé. I a més té una sèrie d'avantatges afegits i entre ells que ens permetrà millorar, racionalitzar els horaris. Bé, passo al cinquè tema. Millorar la presència de l'anglès i del català en la docència i en les publicacions. Un dels projectes que tenim és crear una Pompeu Fabra, edicions Pompeu Fabra. Hem comprovat que les millors universitats del món totes tenen unes línies editorials importants i aleshores, a més, això ens encaixa molt amb la vocació d'humanisme i cultura que té la Pompeu Fabra. El tindre una línia d'edicions tant de recerca com de transferència de coneixement com de divulgació ens ajudarà també amb el tema de l'anglès i del català. Amb el tema del català i de l'anglès continuarem amb els programes de parelles lingüístiques, el programa d'acollida, és a dir, amb totes les iniciatives que es van emprendre ja fa alguns anys, continuarem apretant fort amb aquests temes. Passo a la sisena. Aprofundir la presència de la cultura i les humanitats. Com moltes vegades dic, la Pompeu Fabra vol ser una universitat especial, totes les universitats i totes les persones, totes les organitzacions volem ser especials. Un dels temes en els que la Pompeu Fabra vol ser especial és la importància que té la cultura i les humanitats en tot el que fem, tant si fem economia com enginyeria, com, lògicament, humanitats o altres estudis més propers. Volem que el pes de la cultura i de les humanitats arribin a tots els estudiants, a tot el professorat, a totes les activitats que fem. I finalment, una setena línia d'actuació molt important és seguir aprofundint amb la responsabilitat social, la perspectiva de gènere, la sostenibilitat. Aquí el projecte, que és un projecte de llums llargues, perquè el veurem fer realitat el 2025, el projecte del Mercat del Peix, la Ciutadella del Coneixement. Aquest és un dels grans projectes que té la Pompeu Fabra, però és un projecte que ara estem sembrant i veurem els fruits d'aquí 5 anys amb una àrea científica de recerca interdisciplinària que tenim la vocació feta de més amb altres agents del sistema universitari i amb les institucions públiques i privades, volem que sigui un referent a nivell europeu. Bé, ja per anar acabant, volia fer un comentari, ja que m'he referit breument a la cultura, volia fer un comentari sobre el cartell que us heu trobat avui a la bossa. Aquest cartell inaugural, això també va començar amb el rector Enric Arguyol, el tema dels cartells, per anar engrandint el fons d'art que té la Pompeu Fabra. Aquest cartell, el d'aquest any, és una obra de l'artista índia, Nalini Malani, que ha dedicat tota la seva carrera artística a la defensa de la justícia social, mediambiental i, sobretot, feminista. Mitjançant la seva obra, l'artista ha aprofundit en temes molt greus de la història recent del seu país, com ara la guerra, el fonamentalisme, l'opressió de les dones, els efectes de la globalització i la destrucció del medi ambient, temes que, malauradament, són problemes universals. La presència d'aquesta activista, que sobretot ha volgut donar veu a les dones, expressa el nostre compromís amb la defensa d'una igualtat real i efectiva. Bé, i per acabar, dos petits incisos amb com volem fer
totes aquestes mesures que he resumit molt breument. Primer, hem iniciat fa poques setmanes, fa dues setmanes, hem iniciat un pla de transformació de la universitat que té una primera etapa que dura 90 dies. I en aquesta etapa pensem, tenim la intenció o la il·lusió de poder veure ja en 90 dies canvis molt importants que haurien d'afectar a temes com el professorat, especialment el professorat associat, els alumni, diguem-ne, la càrrega administrativa de la docència, de la recerca, els horaris. Hem escollit 7 temes i hem aplicat aquesta metodologia que en 90 dies té que donar resultats. I després, al gener, espero que ningú s'espanti, si van bé aquest experiment que farem ara en 90 dies, la idea seria al gener fer al voltant d'una 50 d'equips de resposta ràpida. Veig algunes cares ja d'horror, de 50 equips de resposta ràpida per fer una transformació que sigui molt tangible, simplement per intentar agafar el ritme d'aquesta societat que va més ràpid que nosaltres. I el segon tema al que em volia referir és que per fer tot això, a més, volem seguir comptant i molt intensament, i quan més intensament millor, amb els centres escrits. Veig alguns dels directors i directores generals dels centres escrits aquí avui amb nosaltres, amb el Consell Social, s'hi ha referit la presidenta, tenim la il·lusió que el Consell Social vagi inclús seguint la normativa per descomptat, però que vagi inclús més enllà del que s'espera dels Consells Socials en altres universitats, perquè ens ajudi a aquests reptes que he comentat. Però també volem aprofitar les màximes sinergies possibles amb el que en diríem les organitzacions del grup UPF. Són una 30 d'entitats amb les que volem incrementar totes les sinergies possibles i també inclusiu amb el sistema universitari català. Tal com ha dit molt bé la consellera, en aquests moments, i a vegades parlant amb els rectors Arguyol o el rector Casals, en Moreso, doncs em deien que igual fa uns anys no era, diguem-ne, el tipus de sintonia que hi havia entre els rectors i rectores no era el mateix que hi ha avui en dia. Per tant, també aprofitant aquesta il·lusió que tenim tots els rectors i rectores, conjuntament, lògicament, amb el govern de la Generalitat, per tirar endavant tots aquests reptes. Aprofito també per mostrar tota la solidaritat amb la Universitat Autònoma de Barcelona, perquè el que està passant o li ha passat a la Universitat Autònoma de Barcelona ens afecta, ens implica a tots, i de fet ens podria passar qualsevol de nosaltres la setmana que ve. Per tant, tot el suport, i com estem en contacte diari amb el rector Lafuente per intentar, doncs, ajudar en la mesura que puguem. Bé, quan em vaig presentar rector, ho vaig fer amb un lema de campanya: una universitat millor per tothom. Però en aquesta tasca necessitem la complicitat de tothom. I per tant, vol dir la complicitat del govern, que sabem que la tenim, la complicitat del sistema universitari, la complicitat de tot el grup d'organitzacions que estan al voltant de la UPF i també, per descomptat, la complicitat dels estudiants, dels alumni, del personal d'administració i serveis i del PDI, del personal docent i investigador. Els últims anys i mig, sobretot per la Covid, han sigut anys molt durs i ho he dit moltes vegades, tothom ha estat al seu lloc. Tothom ha estat al seu lloc, això és molt d'agrair, i ara hem de veure com sortim d'aquest post-Covid, en cas que es confirmin totes les prediccions, com sortim de la millor manera possible. Amb la vostra ajuda segur que ho aconseguirem. Moltes gràcies a totes i a tots.